Vivim en un moment en què la intel·ligència artificial està guanyant molt protagonisme i per descomptat no és neutral. Respon a la voluntat de qui la dissenya i sobretot de qui la usa. I per tant entenem que en un moment en què aquesta eina està agafant tant protagonisme a les nostres vides, nosaltres no podíem defugir el paper que li volem i li considerem que li hem de donar en el moment actual. I per què ho vinculem amb les llengües? És obvi, perquè al final la llengua és l'instrument que ens permet existir com a societat, com a comunitat, i la intel·ligència artificial el que fa és recollir tota una sèrie de realitats que si no es defineixen, si no s'expliquen, si no es fan servir, no existeixen. Mentre hem estat fent l'estudi hem detectat com a mínim 4 grans blocs d'oportunitats. El primer és de preservació i de documentació. Vull dir, gràcies a la intel·ligència artificial es pot traduir i es pot documentar molta tradició oral que d'altra manera no seria molt difícil de fer. La segona oportunitat seria la facilitat de fer aplicacions i serveis personalitzats d'educació adaptats a cada ciutadà. La tercera oportunitat de la intel·ligència artificial de cara a les llengües no hegemòniques seria la traducció i l'accessibilitat. Les eines de traducció automàtica han millorat moltíssim i, a més, el fet de que sigui la intel·ligència artificial la que pot fer la transcripció permet que gent que no tenia accés a una cultura, a una informació d'una cultura determinada, ara hi pugui accedir. I la quarta oportunitat que hem vist, de les moltes que hi ha, és la creació de contingut. Gràcies a la intel·ligència artificial generativa, ara és possible crear materials amb recursos limitats que fins ara era molt més costós de fer. El que esperem, en definitiva, és acompanyar aquest procés i, per tant, posar sobre la taula una sèrie de preguntes, de reflexions que ens han d'ajudar a que aquest procés, que repeteixo és dinàmic, vagi en una direcció que a nosaltres ens sembla que seria la desitjable. Volem contribuir-hi des d'una mirada, en aquest cas singular, del que entenem que són llengües no hegemòniques, però importants, necessàries i, per descomptat, tan legítimes com ho pugui ser qualsevol altra.